Días. Buenos días. ¿Qué ¿Podemos hacer por aquí? Pues aquí tenéis muchísimas cosas para ver. Yo empezaría por lo que es el Puntal de Ipsos. El esposo me marcha a la mateisa oficina de Turisme es la casa de la señoría Mesconeguda, como el castell. Continuem el recorregut per l'Arquet, un aqueducte de l'època romana que representa l'entrada a la serra de la Calderona. Olocau és des de fa dos mesos municipi turístic de la comunitat valenciana. Fa deu anys un decret de la Generalitat declarava les primeres 68 poblacions d'interès turístic. Avui en sumen 205.